Cal veure si tenen raó els qui han denunciat irregularitats i cal lamentar una vegada més que siguin periodistes, en aquest cas periodistes de Blanes, la Marta i l'Albano de Cafè amb llet, per exemple, que siguin els únics que estiguin trepitjant tribunals per culpa de totes aquestes irregularitats i pensem que els hi devem el favor, la classe política, de veure què hi ha darrere les seves denúncies. Massa recorda el cas Garzón el fet de que siguin uns periodistes només els que en aquests moments estan passant pel tràngol de la persecució judicial. Cal posar fi a les sospites, com s'ha dit, cal depurar responsabilitats i cal estudiar els moviments no sempre saludables produïts en la penombra que hi ha entre el sector públic i el sector privat de la sanitat a casa nostra. Cal investigar el que s'ha descrit com un intent de parasitar el sistema de salut pública a Catalunya. Si realment hi ha un intent de concertar, un intent concertat d'afeblir l'ICS, com sembla, s'ha d'investigar, perquè s'ha arribat a una proliferació d'empreses públiques amb comptabilitat i mètodes de contractació molt més relaxats que els que hi havia abans, quan tot això formava part de la Generalitat. Un sistema amb centenars d'empreses vinculades a diferents institucions públiques, sobretot ajuntaments, que viuen del pressupost sanitari. Com s'ha col·locat tants centenars de polítics locals i gerents nouvinguts en tota la geografia nacional, patronats, fundacions, consells d'administració, consells rectors i altres organismes. I com s'ha pervertit el model consumint recursos que mai han arribat a l'assistència i que, tot i tenir els sous professionals més baixos de l'Estat, han acabat amb dèficits descomunals. Cal, per tant, escorcollar un sistema en què els artífex del dèficit històric de les empreses sanitàries catalanes són els mateixos que exigeixen esforços i retallades als usuaris i rebaixa de sou als professionals. Però sobretot cal estudiar la situació d'unes empreses, d'unes institucions en concret. La Corporació de la Salut del Maresme i de la Selva, la Fundació Privada de Gestió Sanitària de l'Hospital de Santa Creu i de Sant Pau, la relació entre el Servei Català de Salut i el Consorci de Salut i Social de Catalunya, el grup CERS, el Holding Municipal Innova de Reus i l'empresa CCM Estratègies i Salut. Són moltes coses i caldrà no defraudar l'opinió pública amb una comissió que no funcioni. Cal evitar les cortines de fum, les sordines i els vetos que només contribuiran a engrandir el divorci entre el Parlament i el carrer.